Estem a punt d'entrar a la Vall d'Ormuller, però abans no ens hi posem de ple, us volem ensenyar una cosa que hi ha mig camí. Veieu aquesta rocota grossa? Aquesta punta que al costat hi ha com un mur construït per mans humanes. D'això se'n diu el Pas dels Liberals. I ara us explicarem una mica d'història. Diuen que durant les guerres carlines venien a portar aquí dalt els presoners liberals. Què els feien? Doncs els tiraven. Hi ha ben bé un salt d'uns 50 metres. Òbviament els que tiraven directament, doncs mira, s'ha acabat. Però n'hi havia, diguéssim que tenien una mica més de sort i se'ls aplicava el que s'anomenava el judici de Déu. I què era això? Doncs que la condició era la següent. Deien els carlins, nosaltres us tirem i si us salveu, cap problema, podeu marxar tranquil·lament, que no us perseguirem. Sospitem que no es va salvar precisament ni Déu d'aquestes caigudes. Nosaltres, però, seguim amunt, a llocs una mica menys violents, i volem veure, volem trobar, i segur que els trobarem, els 3 roures del rei. Si voleu saber-ho, heu de buscar el capítol de Patrimoni de Llegenda dels 3 roures d'Ormuller.